Bon dia. Anem a veure avui com copiar el format amb l'Excel d'una cel·la a una altra cel·la o conjunt de cel·les. Llavors, per exemple, tinc aquí una cel·la on li he ficat aquesta font, aquesta mida, aquest fons i aquest color. I les altres no tenen cap format. Doncs si volgués copiar, si volgués que aquest 5 aparegués amb aquest aspecte d'això d'aquí, podria anar a buscar quin tipus de font era, quina mida era, xino-xano. Però hi ha maneres molt més còmodes, com per exemple, botó dret aquí, copiar, i aquí, botó dret, i hi ha diverses opcions d'enganxat, algunes tot, altres són valors, no sé què, i la penúltima, formato. El dibuix surt un tant per cent, el dibuix no és gaire intuïtiu, però si deixeu el cursor quiet, diu cada manera d'enganxar, què és el que fa. Faig clic aquí, i ja està, ja m'ha copiat el format d'aquí, aquí, i puc repetir tants cops com vulgui, botó dret, pegar formato. Anem a veure una altra manera, però. Apreto copiar formato. Apreto copiar formato. Només deixar el cursor em surt l'explicació, també és bona. Apreto aquí, s'ha quedat el botó net apretat, veieu aquesta taronja, i ara, veieu que m'ha canviat també el cursor? Ara el cursor és com un pinzell. On apreti, no m'ho ha fet? Deixeu-me tornar a intentar. Copiar formato, clic. És fàcil, no sé per què no ho he fet bé la primera. O sigui, estic en una cel·la, copiar formato, i apunto en una altra cel·la, i m'apinta aquella del format que tenia. I també fixeu-vos que si deixo el cursor em diu que si faig doble clic, després em permet copiar el mateix format de manera continuada diversos cops. O sigui, faig doble clic així, i ara, clic, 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 vale? Si no, cada cop hauria d'anar tornant a copiar. Ara se'n recorda i està pintant d'aquest format tot el que senyali fins que puc senyalar zones també, no només cel·les sueltes. Doncs així es va fent fins que li digui un altre cop aquí. Faig clic aquí i ara ja està. Ara ja s'ha sortit. Doncs ja està, ja sabeu copiar formats. Ara us ensenyaré també una mica per divertir-nos una mica com aplicar això per fer una quina de Nadal. Fins aviat, adeu.